Ràdio Ciutat de Tarragona. Ràdio Ciutat de Castells. Què tal? Com estem? Havia de ser a la plaça Vella del Vendrell. La colla jove, Xiquets de Tarragona, va poder aconseguir els objectius marcats des d'inici de temporada. Tenia entre cella i cella recuperar enguany el 5 de 9 en folre. Ho havia provat per Santa Tecla, vostès ho recordaran, però ha estat a la diada de la Fira de Santa Teresa, al Vendrell, on la jove es retrobava amb ella mateixa i a la primera ronda, com qui no vol la cosa, aconseguir el gran objectiu de la jornada i de la temporada, que no era altre que el 5 de 9, i ajuntar-lo a més amb el 2 de 9, un 2 de 9, per cert, magnífic, i va fer amb una pinya de les grans, de les que fan que no calguin ajuts. La jove, a qui encara li queda l'esperidió aquest dissabte que ve a la tarda, signava al Vendrell una de les grans actuacions de la temporada, amb la sensació, a més, de tenir molts deures avançats de cara al futur. Els canvis en els troncs, el pilar que va rodant, auguren un futur esperançador. Actuació del Vendrell que arriba una setmana abans de Sant Úrsula, la mare de totes les diades, l'essència dels Xiquets de Valls, per alguns l'essència dels Castells, concentrada a la plaça del Blat i amb uns programes de màxims a una banda i l'altra de la plaça, amb les dues colles amb objectius pràcticament idèntics, amb un estat de forma molt similar. Una diada, en definitiva, que ho té tot per poder preveure que viurem un gran espectacle casteller, vagin com vagin les coses. L'octubre de les emocions castelleres, que l'estem vivint en la seva plenitud. De tot plegat, en volem parlar avui a Ràdio Ciutat de Castells. Nosaltres ja som a plaça, comencem. Ràdio Ciutat de Castells. Com saben, aquest programa compta amb el suport del projecte Castells de Ciència de la Universitat Rovira i Virgili. És un projecte que relaciona la ciència amb els castells i relaciona les diferents branques del coneixement. La química, per exemple, que ha permès disposar del cas de la canalla. Les matemàtiques, que fan possible calcular la dificultat dels castells. La psicologia, importantíssima, que aporta eines per la gestió, per exemple, de la canalla del Pom de Dalt. Són només alguns exemples i n'hi ha més que podeu descobrir a la pàgina web castellsdeciència.urb.cat, un aparador de l'estudi dels castells amb la Universitat Rovira i Virgili. David Prats, benvingut, bona tarda. Què tal, Quico, com estem? Convindràs amb mi que la setmana de Sant Úrsula sempre és especial. Tenim moltíssimes ganes d'aquesta diada de Sant Úrsula de diumenge. Les dues colles dels Xiquets de Valls que afronten aquesta última setmana d'assajos, amb possibilitat de les dues plantar castells de 10, castells nets, pilars superiors, realment. Una recomanació aquí a tots els nostres oients de Ràdio Ciutat de Castells. Diumenge a un quart d'una del migdia, plaça del Blat de Valls. Gaudiran de l'essència castellera en estat pur amb un duel d'alta intensitat de les dues colles dels Xiquets de Valls. No s'ho poden perdre. I quines previsions hem de fer? Pel que fa allò a construccions, castells, els castells que d'entrada estan preparant i que configuren el programa, almenys a priori. Colla Joves ho ha anunciat, està assajant el 3 a 10, un castell que no ha assolit mai. 4 de 9 net, 2 de 8 net, castells que enguany ja ha fet, el 4 l'ha descarregat, el 2 l'ha carregat, tenen el pilar de 8, tenen el 5 de 9 pendent. Pel que fa a la Colla Vella, objectiu tornar a fer el 4 de 10 que no fan des del 2017, tenen el 2 de 8 net i el 4 de 9 net, tenen també el 4 de 9 amb el pilar, pilar de 8, un ampli ventall, les dues colles. Jo diria que és de les Sant Úrsules més igualades dels últims anys. Sí que sembla descartat el 3 de 9 net, que tant la Vella com la Joves que no arriben amb aquest castell que recordem que el 2019 el van carregar totes dues en aquesta diada. Fixeu-vos que el programa que porten, el que desitgen fer, el que desitjarien que els hi sortís bé, és el castell de 10, la Joves el 3, la Vella el 4, el 4 de 9 net i el 2 de 8 net i el pilar de 8. Aquest és el programa. A partir d'aquí, aquests altres castells que deia, 5 de 9, 4 amb el pilar, etc. La recàmera. Estan a la recàmera per si alguna cosa falla a última hora. Sí. Al final, l'estratègia i sobretot la primera ronda serà molt important per ara en parlarem, les dues colles. Ara en parlarem. I els sorteig, eh? Per cert, allò... com encara la setmana de les colles? Assaig normal, dimecres i dissabte... i divendres, perdó. Sí, dimecres, divendres, els últims assajos, sobretot l'assaig de divendres, transcendental, que pot ser que acabi molt tard per fer allò de les últimes proves, però sí que s'ha de preveure, doncs, que el dimecres també serà un divendres, perquè a pocs dies de Sant Úrsula
hi ha moltíssima feina per fer en els dos locals. Sempre conec algú que sempre diu, quan se li pregunta, però això dels castells a Valls té quina importància té? I li dius, mira, la setmana de Sant Úrsula, si sumes la gent que està a l'assaig d'una colla i a l'assaig de l'altra, hi ha el 5% del padró d'habitants de la ciutat que està fent castells. Em sembla que això ja ho diu tot. Deies, David, castell de sortida. A veure, saludem els nostres convidats. Anna Maria Muñoz, que és la vicepresidenta dels Castellers de Sant Pere i Sant Pau. Benvinguda, bona tarda. Gràcies, bona tarda. També volem parlar dels Castellers de Sant Pere i Sant Pau. I Joan Borràs, casteller de la Jove, és el responsable de dades del web casteller, una eina bàsica, va intervenir molt en els inicis de la base de dades de la Colla Jove, que és una mica la referència que utilitzem tots plegats per a l'hora de parlar de les diades i dels castells. Benvingut, bona tarda. Molt bona tarda. El dilema de Valls, us pregunto. A veure, Anna Maria, si fossis cap de colla d'alguna colla de xiquets de Valls, de tots aquests castells que dèiem, castell de 10, 4 de 9, 2 de 8, de què sortiries? A veure, jo sempre penso que s'ha de sortir de l'opció que t'ofereix més confiança i el que tinguis més consolidat, no? Nosaltres a la colla ho fem així. Per tant, en aquesta conjuntura... de la vella no sabria què dir-te i les joves doncs no ho sé, perquè aquest any sí que han descarregat, no? I l'altre l'han carregat, potser diria pel que sí que s'ha descarregat el 4 de 9, sí. El 4 de 9 i la vella doncs suposo que també en funció de qui sortís primer doncs potser tirarien una opció o una altra, no? L'Anna Maria posa allò, una altra variable que és el sorteig. Joan, va, què faries tu? Sortir de 4 a 9 les dues colles, claríssim. El que passa és que el 94, crec que va ser, sorteig guanya la vella, surt del castell gros. Però jo crec que sortiran de 4 a 9. De fet, la vella és el castell que ja ha descarregat, les joves també, per tant, jo crec que sortiran de 4. I, per últim, és la diada de Festa Major. Bueno, la diada de Santa Úrsula, però... Si ho engolvem amb quines són les diades més importants de la temporada, aquesta és la gran diada. Per tant, no van a buscar un castell, van a buscar una actuació. Exacte, i aquest és un factor molt a tenir en compte. Va, David, mulla't. Jo també estic en la clau dels companys, 4 de 9 net de les dues colles. També els antecedents ho diuen, no? La diada del 2019, que és potser la més explosiva que vam viure d'abans de la pandèmia, no? Les dues colles van sortir de manera conservadora, una de 4 net perquè el tenia molt bé i l'altra de 2 net perquè també el tenien molt bé. Per tant, jo crec que serà una sortida conservadora i els grans petards, com són els castells de 10, arribarien a la segona. A veure també al final qui fa el primer castell de 10 de la temporada a Valls, no? Que també serà una mica la... I el fet de les joves, no? Que recordem el 2015 va estar a punt de carregar aquest 3 de 10. Veurem. Va faltar tan poc. Sí, li va faltar tan poc i d'alguna manera té ganes la colla joves d'unir-se a les quatre colles que fins ara han fet un castell de 10 pisos. Sí, de fet, per les joves hi ha la sensació que té una cita amb la història, amb la seva pròpia història. Sí, de fet, també el 2016 en van fer una prova molt discreta en el concurs. Sobretot els hi ha faltat les manilles, no? A la colla joves. Enguany tenen molt bé el pilar de 8. Sí que potser els hi haurien hagut d'haver treballat el 2 de 9 per... tenir més tecnificades les manilles, però després de les últimes proves, haver-hi col·locat 6 ens, i si aquesta setmana segueixen col·locant aquest pis i fins i tot no es pot descartar que també hi enfilin els 7 ens, jo crec que és un castell que poden tenir prou madur per afrontar la plaça d'Alt. Vosaltres dieu que la sortida pot ser 4 de 9, jo tinc els meus dubtes. Tinc els meus dubtes. Jo crec que hi ha alguna colla que es pot plantejar sortir de castell de 10. Bueno, ja ho veurem, eh? Sí, he fet referència al 94 perquè és un dels anys que van sortir del castell gros. És possible, però és allò, van a buscar l'actuació. Deies, Anna Maria, hi ha punts de vista diferents amb això. Quan un té l'objectiu clar, el castell, aquest objectiu, el tirem primer, el tirem segon... I sembla que la tradició o el costum imposa que primer tires el castell que tens més o menys, que et dona confiança, vaja.
Sí, a veure, també pot ser el punt contrari, no? De treure't primer el pes de sobre i treure nervis, i ja has provat de fer aquell castell, però clar, depèn dels objectius que tinguis per aquella diada, doncs potser és arriscar-te a perdre efectius o a que la confiança de la colla minvi, no? Però sí, potser el que es fa més, no? És el castell, doncs, que porta confiança, de donar aquest plus a vegades que necessites, doncs, de que la gent s'engresqui i que confiï. Doncs sempre, doncs, amb el castell que has fet més, doncs és com, vinga, sembla que tot pot sortir bé, no? Però Joan, per exemple, la jove de Tarragona, el Vendrell, va sortir de 5 de 9, que era el castell objectiu, i se la va jugar en aquest però sentit. No és la dia de festa major. De fet, el 2016 també va ser el mateix, van sortir a 3 de 10, després l'actuació no va anar tan bé com aquest diumenge, però també va ser el mateix, que també es va sortir el castell gros, però normalment per festa major deixa-m'ho dir així, el gran petardo el deixes per la segona ronda. Però clar, el problema de Sant Úrsula és que, clar, sí que és diferent, hi ha el castell de... diferent. Estem parlant de tres castells que tots són petardos, que dius sí, tu, eh? Sí, sí, sí. Sí, però el gran petardo, entendríem el castell de 10 pisos, perquè cap de les dues colles aquest any l'ha portat a plaça. Mhm. Sant Úrsula, Valls, plaça del Blat, el cinquè duel de la temporada entre la colla vella i la colla jove, Xiquets de Valls, és la mare de totes les diades. Dèiem el comentari inicial del programa que probablement és la diada que expressa millor, que explica millor l'essència dels castells, almenys a la ciutat de Valls, i per extensió, doncs, també una mica més enllà, sobretot allà on es viu la rivalitat, etc, etc, tot això es concentra en aquestes dues hores i escaig, a vegades més, de la diada de Sant Úrsula a la plaça del Blat. Després amb el David parlarem d'altres activitats que hi ha en relació a Sant Úrsula. Joan. I la pressió també és molt gran. Sí, sí. És la clau. Pressió la clau. I converses també des de fa ja un mes pels carrers i bars de la ciutat, no? Ja es parla d'aquesta diada, no? És una diada que la prèvia fa setmanes que ja ha començat a Valls, tothom espera, i de fet els anys que no hi ha concurs de castells, la sensació que Sant Úrsula, no? Tu jugues absolutament tot, no? Uh-huh. Tant per la vella com per sí, les joves, és la gran final, no? Sí, sí. Em refereixo a l'alè de l'altra colla mentre tu tires el teu castell. Sí, sí, no, que de fet hi ha hagut Sant Úrsules en què, en fi, se'n podria parlar molt. Joan Borràs, la colla jove, 5 de 9, 2 de 9, 4 de 9, Pilar de 6. Una senyora actuació extraordinària. Com a casteller, i personalment, no m'ho crec. O sigui, senzillament, hi ha un abans un després de Santa Tecla. Ho dic perquè les mides del castell es prenien diferent. Parles del 5. Sí, parlo del 5. Es va optar per una mida més oberta, dic, més complicat, però la canalla boníssima, el tronc sabia el que estava fent, i per tant els problemes que hi van haver a la pujada els van solucionar. Perquè n'hi va haver, eren com a molt evidents. Sí, que de fet ja hi eren els assajos, per tant el tronc sabia ja com solucionar aquests problemes. Se senta el castell entrant a cotxadors, l'enxaneta ho fa perfecte, i la baixada amb la canalla fora, tot i la complicació, és més fàcil. I el 2 de 9? El millor. El millor de la història de la colla jove, probablement. Sí, sí. Això hi ha una certa unanimitat. Algú em deia, és que el 2 de 9, després del 5 de 9, dic, no, després de... Tal com va anar el 5 de 9, ja et dic jo que tothom m'ho posarà tot, sí, sí. I mira si ho van posar tot, que algú que va fer foto des del balcó es veia un pilar, per tant, no es va girar en cap moment. Uh-huh. No es va girar, es va veure solvent, segur, un castellàs. Que fa la sensació que si no es perd, és a dir, si l'any que ve es treballa des de molt aviat, és el castell que la jove... i de fet m'ho comentava un destacat membre de la colla jove, que la colla jove podrà anar portant per les places de més compromís. Sí. Vilanova, el Catllar, etc, etc, el 2 de 9 es pot convertir en el castell més sovintejat de la colla jove. Estem parlant quan falten mesos perquè arrenqui la temporada. No, però, home,
abans de la pandèmia, però sobretot després de la pandèmia s'ha tingut que, o sigui, del 5 de 9 hi havia canvis a tots els pisos, hi havia gent que per primera vegada feia aquest castell. Què passa? Que una feina que s'ha fet ja durant la temporada, aquesta feina ja la tenim per l'any que ve. I a partir d'aquí, perdona que et talli, la Jove de Tarragona pot aspirar amb el ventall que ha aconseguit en aquesta recta final de temporada, per exemple, el Pilar col·locar-hi, el 4 col·locar-hi un pilar al mig, afrontar també el 3 de 10 quan ha estat treballant, i altres estructures. Fer un pilar nou. Sí, sí, de fet, el pilar nou ha tingut doncs una progressió, el del Vendrell pràcticament fregant a la perfecció. De fet, a l'Esperidió hi ha possibilitat d'estrena de pilar de 7, de 4 de 8 amb el pilar, també fins i tot el 3 i 4 de 8 simultanis. Serà important, no?, després, quan s'hagi acabat ja la temporada, fer una reflexió, no?, la tècnica de cara a un 2024, que jo crec que pot arribar a ser molt positiu per una colla jove xiquets de Tarragona que pot afrontar doncs estructures que havia tingut abans de la Covid, eh? 4 de 9 amb l'agulla, 3 de 9 amb l'agulla, 3 de 10, fins i tot un hipotètic 9 de 9. Caldrà veure doncs si aquesta feina, que jo crec que segur que s'aprofitarà de cara al 2024. Quina nota li poses a la colla jove enguany? Va, Joan. No m'ho facis dir a mi, això. No ho diguis, doncs. Escolta'm... molt alta, evidentment. Quan dic que no m'ho creia, és que el 5 va anar molt bé. I, per tant, els dos grans objectius, que era descarregar el 2 de 9 i descarregar el 5 de 9, els fem, per tant la nota ha de ser molt alta. A la jove li queda l'Esperidió, el David apuntava una mica possibilitats que hi pot haver, pilar de 7, 3 i 4 de 8 simultanis, potser 4 de 8 amb el pilar, pot anar més o menys per aquí la cosa. Digue'm què t'ha semblat aquesta temporada la colla castellera de Sant Pere i Sant Pau, que aquests sí que ja han acabat temporada. Doncs m'ha semblat que... la nota és molt alta. No pot, aquesta temporada, per aquelles coses de que has de renovar, sobretot la part alta dels castells, com és el 2, evidentment el Pilar, doncs s'han dedicat a preparar la temporada que ve. O sigui... Abans amb l'Anna li deia l'any que ve, l'actuació quina va ser? 5, 4 amb agulla, 3 amb agulla. Doncs ja amb un pis. De fet, aquesta temporada han fet 3 i 4 de 8 amb diferents canvis a diferents pisos, ja una mica fent escola per quan es plantegin castells, sobretot el 5, perquè fins i tot el dia de Sant Magí, el dia del Cos del Bou, després de l'actuació van fer una prova de 5 de 8 i no estava gens malament. Anna, si vols un paper i un bolígraf per firmar aquesta actuació. I tant, i tant. Ja, firmo ara mateix. Heu quedat satisfets de la temporada? Sí, a veure, estem satisfets perquè al final això ho hem comentat amb molta gent de la colla, no? Sembla que fer una clàssica, no?, és com, ai, només hem fet una clàssica, però tenir-ho consolidat i haver-ho poder repetir-ho en diverses ocasions, doncs venim d'on venim, crec que és molt important i crec que no hem d'oblidar doncs, els anys que no fa tants no érem capaços de fer-ho, no? Aleshores, evidentment sempre hem de voler més i tant de bo poguéssim fer aquesta actuació, no? Però al final la massa social és la que tenim i crec que amb any de canvis, transició, venim del David Lobo de molts anys, que doncs, també ha fet una feina excel·lent, i ara doncs, continuar aquesta feina i poder-ho canviar i tot, doncs crec que podem estar satisfets. Però esteu molt lluny d'aquells castellers de Sant Pere i Sant Pau que amb una temporada, amb una actuació, et feien el 2 de 8 en folre i el pilar de 7, per exemple? Molt, molt lluny no, esperem que no, però sí que aquest any crec que ha sigut important doncs, anar fent aquesta escola de castells que comentava el Joan, no?, i anar preparant una miqueta el terreny per, esperem, el més aviat possible doncs, poder recuperar aquests castells, no?, que ens agradaria poder tornar a portar a plaça. I el que deia el Joan, no?, una temporada que ha servit per preparar la temporada que ve, això vol dir fer castells nous, estrenar posicions, tota aquesta feina s'ha fet. I per tant, això té raó el Joan que em diu que heu estat preparant la temporada que ve.
Sí, sí, a veure, al final aquest any doncs, hem aprofitat perquè doncs, per coses dels castells, no? Que té, abans també ho comentàvem, no? Que a vegades doncs, hi ha una sèrie, tu et fas un pronòstic o fas una previsió i doncs, a vegades et falla un casteller de tronca o que sempre havia fet aquella estructura o cal canviar-ho doncs, per dinàmiques del castell i sempre al final és una inversió, no? Aleshores aquest any doncs, hem apostat doncs, per intentar doncs, aquestes estructures que potser ja teníem més consolidades doncs, poder introduir aquests canvis que mai se sap, doncs, potser poden ser una garantia per la propera temporada. I en l'aspecte social, els castellers de Sant Pere i Sant Pau, aquest any ha estat de creixement, ha estat un any estable, per entendre'ns? Sí, estable però creixent, perquè hem tingut bastant jovent nou que ha entrat, no? I també doncs, estem molt contents de que la colla doncs, s'obri no només al barri, sinó a altres espais, perquè al final és un hàndicap sempre al final al barri. No estem lluny de Tarragona, però lo suficient com perquè costi una mica que ens vingui la gent. Aleshores, doncs, sempre qualsevol incorporació nova és superbenvinguda i doncs, també estem treballant amb un projecte social, que és la comunalitat, els fòrums dels barris, que també és un projecte que ens agrada molt perquè a nivell de barri, de fer xarxa amb la ciutat, doncs, també doncs, estem satisfets i creiem que també ens pot aportar visibilitat, situar-nos a la ciutat, no? O actes com la Xistorrada, que fem per Santa Tecla, doncs, també un acte que ja s'ha consolidat, o la nostra diada que vam fer de final de temporada, que la vam poder fer aquí a Tarragona, a la plaça de la Rumba, doncs, que també són maneres d'obrir-nos, no, a la ciutat, que per nosaltres és important, no? Aquesta vinculació i també que la gent ens conegui i poder nosaltres ser una part activa. Perquè si ve algú de fora i et pregunta, escolta, quin paper juguen els castellers de Sant Pere i Sant Pau en el teixit associatiu del barri? Són una peça bàsica del teixit associatiu, no em surt la paraula, del barri de Sant Pere i Sant Pau. Teniu competència a l'hora de treure gent que vingui a fer l'activitat que feu? Clar, en quant a competència, jo diria que no, perquè és molt diferent, no? O sigui, al final una colla castellera no té res a veure amb un club esportiu, amb el vòlei, que abans també ho comentàvem, no? El vòlei és una altra entitat molt important i que ha fet molt de renom del barri, però crec que és nosaltres, la colla, som una opció que té molts aspectes, no? A nivell doncs, social, a nivell cultural, a nivell de tradició, a nivell de participació, no? És una entitat que et permet ser una part tot l'activa que vulguis i a banda doncs, aquesta part social de conèixer gent, de, no sé, de descobrir una altra cosa que potser algú no coneix, no? I crec que això és un punt a favor del barri. Em recordo una mica, David, no sé si estaràs d'acord, el paper de Sant Pere i Sant Pau, a Sant Pere i Sant Pau, amb el paper dels castellers de Sants al barri de Sants de Barcelona. Sí, és similar. Una mica l'entitat de referència, que a més de fer castells organitzeu coses pel barri, per la gent, pels veïns. Com la Festa Major de Sants, que els castells queden en un segon pla, tornen de vacances, sí que hi ha actuació, hi ha el Pilar caminant, però els castellers de Sants es dediquen a muntar activitats socials l'última setmana d'agost, primera de setembre, quan cauen les festes de Sants, doncs l'activitat social va en primer pla en detriment dels castells, que això també doncs, és un punt important per arrossegar noves camises que puguin incorporar-se. Pràcticament són els organitzadors de la Festa Major. Sí. La veritat, doncs, ens ho explicava en gent dels castellers de Sants, que curiosament els castells, el que és l'actuació pròpiament dita, està en un segon pla del programa d'actes. Anna, quina nota li poses a Sant Pere i Sant Pau? A veure, jo estic... El Joan no l'ha concretat, però creiem que és alta. Sí, jo també la valoraria alta, però sempre dic amb aquest punt d'exigència i amb aquest punt de poder millorar, perquè al cap i a la fi sempre hi ha coses que es poden millorar, tant a nivell social com a nivell casteller, no? Però bé, jo també valoraria de manera alta, no et sé dir un número, perquè crec que és complicat, perquè entren molts factors al joc. A la jove li queda l'Esperidió, als xiquets de Tarragona li queda la Diada de la Colla, que és també aquest dissabte que ve, i tancaran la paradeta, i els que ja han tancat la paradeta, també us demano una mica una valoració, són els xiquets del Serrallo. La temporada del Serrallo, Joan, què t'ha semblat? Prou bona, castells de 7. Dos de 7. Castells de 7,
han fet més, el 2 de 7 l'han descarregat, després també algun altre dia que no ho han pogut fer, però segueixen una trajectòria dels últims anys. Sí, coincideixo, no? Al final és això, sempre com quan ets una colla més petita, doncs fer un gran pas és complicat i l'important és mantenir-te com a mínim, no? I amb la intenció de seguir aquell camí per poder seguir creixent, doncs tant de bo aquest 2 de 7 també el puguin consolidar, portar-lo a més places i al final doncs anar creixent amb la mesura del possible i sobretot consolidant allò que tens. Jo tindria una pregunta per l'Anna Maria. L'any que ve hi ha concurs de castells, els castellers de Sant Pere i Sant Pau també hi aposteu molt per aquesta cita en els anys parells a la Tàrraco Arena Plaça. Tenint en compte que no sabem com quedarà el rànquing i encara que et queda tota la part de la temporada que ve, encara que es computaran els 3 millors castells de les 5 millors actuacions, recordem, a la passada edició vau estar el diumenge, us agradaria intentar tornar a ser el diumenge o ja us conformeu amb dissabte, tenint en compte que teniu les clàssiques ja sumades? A veure, això, l'opinió a la colla està bastant dividida, no? Perquè al final tot té avantatges i inconvenients. L'any passat, doncs, contents de jugar amb les grans, al final és un orgull i per nosaltres doncs, estem molt contents i ho vam valorar molt positivament. Però al final crec que hem de seguir treballant per nosaltres, fixant-nos en la colla. Si arribem a diumenge bé, si no arribem a diumenge, doncs crec que també bé. Al final crec que hem d'anar a oferir el nostre millor paper, sigui en el dia que sigui, i no desmereixer ni un ni l'altre, no? No sé si responc a la pregunta. I si aneu a dissabte, amb possibilitats de guanyar dissabte? Home, a veure, sempre has d'anar a aspirar al màxim, no? I a tenir l'objectiu, i tot dependrà doncs, com avanci la temporada, però sí, sempre s'ha d'anar a aspirar al màxim que puguem oferir. Ràdio Ciutat de Castells, avui amb Joan Borràs, Anna Maria Muñoz i David Prats, parlant de castells, que és el que ens agrada en aquest programa, i ho continuem fent, que encara hi ha coses a comentar. Ara tornem. Els castells ens agraden i ens emocionen, però saps quanta energia acumula un 3 de 10 amb folre i manilles? O que un algoritme pot estimar quin és el castell més difícil? I que una catedral gòtica i un castell tenen elements arquitectònics en comú? Amb el projecte Castells de Ciència de la Universitat Rovira i Virgili, aprendràs moltes curiositats científiques sobre els castells. Descobreix-les a castellsdeciència.urb.cat. Parlem de castells, ens hem fixat molt en la Diada de Sant Úrsula, que aquest diumenge es viurà a Valls, però és que, clar, han de passar més coses. Joan, has vist ja el Museu Casteller? No. Ara has vist el Museu Casteller? No, però aquest diumenge el veurem. El veureu? Què vol dir, que aneu a visita col·lectiva? O... No, que ah, clar, participes a la inauguració. Sí, participo a la inauguració, així que amb moltes ganes. Per tant, no podem demanar opinions sobre el Museu Casteller, David, però recordem-ho, s'inaugura el Museu Casteller, que ja porta unes setmanes obert, ja l'han vist bastanta gent, parlen de més d'un miler de persones, però en tot cas recordem una mica què hi ha preparat de cara a la inauguració d'aquest museu. Sí, recordem que el Museu Casteller va obrir portes el passat 8 de setembre, però en aquesta inauguració, no?, prevista pel diumenge dia 22 d'octubre, la tarda de la Diada de Santa Úrsula, hi ha prevista a la plaça del Pati la desenfaixada amb la pallassa Pepa Plana, un acte que s'acostuma a fer doncs, en els últims anys per donar per acabada la fira, però enguany té continuïtat. Representants de 103 colles aniran amb cercavila des del Pati fins al Museu Casteller. Hi participen també els gegants de la ciutat, la moixaranga del Gemesí, diferents grups de grallers, tota la comitiva doncs, fins a la plaça del Blat, fins al Museu Casteller. També hi ha previst un espectacle de dansa. Dansa aèria. L'actuació de la moixaranga del Gemesí, la inauguració presidida pel president de la Generalitat, Pere Aragonès, per doncs, ja inaugurar oficialment aquest equipament que, la veritat, qui no l'hagi vist, que hi vagi, perquè descobrirà el que són els castells en estat pur, perquè la veritat molts vídeos audiovisuals que ho expliquen molt bé i fins i tot podrà fer una immersió en el que són els castells i també activitats en l'àmbit educatiu pels més petits. No facis spoiler, que l'Anna ja ha d'anar diumenge, eh? Això i això. Un petit tastet, però la veritat val molt la pena, Joan, Anna. Aneu al Museu Casteller. I encara hi ha una altra cosa que també es fa cada any coincidint amb el cap de setmana de Sant Úrsula, que és el simposi
Casteller. Simposi Casteller, amb les temàtiques de la dificultat d'aquells castells, però de colles, per exemple, que estan en la categoria de 8 pisos, no? Es parlarà de per què el 2 de 7 val més que un 5 de 7, per exemple, no? Aquelles colles que estan arribant al llindar de la categoria de 9 pisos o estan en la gamma alta de 8, doncs una primera taula molt interessant. Després, els efectes dels canvis climàtics, del canvi climàtic en les actuacions, es debatrà el format de tarda, el format de matí, no? Com d'alguna manera els castells conviuen amb altres manifestacions de cultura popular, no? Pel que fa als horaris. També hi ha una ponència inaugural sobre la matemàtica en els castells, un show cooking i la tertúlia dels caps de colla, tot també amb una mostra de col·leccionisme casteller que es fa tot just al davant del Museu Casteller i la Fira Castells que s'instal·larà des de divendres fins diumenge a la plaça del Quarter. Per tant, un menú casteller, més enllà de la gran diada de Sant Úrsula, molt complet des de divendres a la tarda fins diumenge a la nit a la ciutat de Valls. Simposi, Fira Castells... Joan, aniràs a Sant Úrsula diumenge? Bueno, ho hem de negociar, això. Perquè, clar, Santa Úrsula sí, però el Nàstic també. I llavors, clar, no compari, hauria d'acabar aviat. Amb permís del Carles Cortés, no comparis un partit del Nàstic amb Santa Úrsula. 5 de la tarda amb la Real Societat B. No, amb permís del Carles Cortés, no. Jo crec que jo sóc més pitjor que ell, perquè per qüestions de feina fa dies que no hi puc anar, per tant, divendres hi vull anar. Clar, també vull estar a Valls. Ara aniràs a Sant Úrsula? Sí, tant. O sigui, matí tarda. Sí, sí. Ja, ja has reservat per dinar. Ara estava pensant que ho hauria de fer, eh? Jo em sembla que sí, eh? M'han dit, està la cosa com a bastant plena. Sí. Sí, sí, sí. Més enllà de Sant Úrsula, més enllà de l'Esperidió, més enllà de la Diada Xiquets de Tarragona, que són les tres que hem nomenat, Esperidió i Xiquets de Tarragona coincideixen amb horari. Sí, cada any, pràcticament cada any. Un altre dissabte, un altre dia en què a Tarragona es fan castells a dues places. Constato el fet, simplement. Sí, jo també constato un altre fet, que és fa molts, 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 molts anys que l'Esperidió sempre és el tercer dissabte d'octubre. Ja està. Molt bé, queda dit. A banda d'aquestes actuacions, recordem Diada Xiquets de Tarragona amb els castellers de Barcelona i els castellers d'Altafulla. Déu-n'hi-do la temporada enguany dels castellers d'Altafulla, molt meritòria. És dissabte a les 6 a la plaça del Rei, però hi ha altres diades interessants, com per exemple la dels moixiganguers dissabte a la tarda. També a les 6 a la plaça de l'Ajuntament de la capital de l'Anoia. Atenció, els moixiganguers d'Igualada, que tenen intenció d'aprovar el pilar de 7, fins i tot també treballen el 3 de 9, parlaven també fins i tot del 4 de 8 amb el pilar, caldrà veure, tenen també el 5 de 8, el 2 de 8, i diada important, pels locals, també amb els castellers de Vilafranca, que qui sap si poden portar el 2 de 9 o fins i tot el 4 de 9 net a Igualada. Per allò del dia abans de Sant Úrsula, també volem fer Sant Úrsula a distància. I els capgrossos de Mataró, que porten també una molt bona dinàmica de temporada. Jo crec que algun castell de 9 pot entrar a la diada igualadina. Uns capgrossos que l'endemà, dia de Sant Úrsula, repetiran a la plaça Bonet i Moixí de Sants, a la diada dels castellers de Sants amb els Minyons de Terrassa, que també doncs prepararan tant Minyons com capgrossos la diada de Sant Narcís del diumenge següent, perquè enguany Sant Úrsula i Sant Narcís no coincideixen, sinó que Sant Narcís està previst per diumenge dia 29. Recordem, a més, que s'ha de dir que els castellers de Vilafranca diguéssim seran els protagonistes de la gran diada següent després de Sant Úrsula, que serà per Tots Sants, amb aquest projecte que s'està vestint a Cal Figuerot, al local d'assaig dels castellers de Vilafranca, de 9 de 9 en folre. Joan, tu que tens l'experiència d'haver viscut els preparatius del 9 de 9 en folre, que el vau fer fins a 6 anys amb un assaig, que és una foto que va córrer molt, el veus molt lluny? Clar, tu vas viure els problemes que hi ha d'encaixar. Comentava, jo recordo que gent de la teva colla comentava, ostres, és que i a la colla vella, que també hi va jugar, també va voler provar-lo, que ens falten espatlles per tants peus. Sí, és una de les coses. L'altra és el 9 de 8, que n'hi he fet uns quants a baix. Agafes una mida molt oberta, amb el cas de ficar un folre ja la mida ha de ser més tancada o ha de ser oberta, però tenint en compte de que hi hagin prous espatlles a baix perquè
la pressió és molt bèstia en aquest castell. Bé, d'això ja en parlarem, perquè de moment ve Sant Úrsula. Apuntem un parell de diades més, a Constantí dissabte a la tarda, Xiquets de Torredembarra i Xiquets de Cambrils, i a Vilaseca, Xiquets de Vilaseca, Castellers de Tortosa i Minyons de l'Arbós. Moltes d'aquestes diades són el baixar la paradeta de moltes colles. L'Esperidió tanca la temporada de la Jove, Diada dels Xiquets de Tarragona, que enguany no seran a Vilafranca per Tots Sants, com si havien anat altres temporades. Sí, sí, hi són? Sí, són. Ara anava... Clar. Però els d'Altafulla no han acabat temporada ni molt menys. Els hi queda. Però algunes d'aquestes diades serveixen ja per tancar. A Valls, per exemple, no es tanca perquè queda sempre l'actuació de Vila-rodona. En tot cas, de tot aquest menú que els estem dient, i especialment de Sant Úrsula i del que ha de venir de cara a Tots Sants, és del que parlarem la setmana que ve en aquest programa. Joan Borràs, gràcies per les teves sàvies opinions. Anna Maria Muñoz, moltes gràcies també per haver volgut participar en aquest programa. Felicitats als castellers de Sant Pere i Sant Pau, i que el quedem, si s'ha preparat la temporada que ve, esperem amb ànsia la temporada que ve dels castellers de Sant Pere i Sant Pau. Gràcies a vosaltres. Doncs ho deixem aquí. Nosaltres tornarem la setmana que ve parlant de castells, que és el que ens agrada fer en aquest programa, i en base al que viurem aquest cap de setmana que ve. Gràcies per escoltar-nos. Adéu-siau.